amb el Ministeri de Turisme, ens han convocat per fer una reunió, perquè com que anem a un cim que no és a trekking, sinó que es considera un cim important, tot i que no és gaire alt, però resulta que hem de fer, demanar un permís especial, un permís d'expedició. La Volta als Annapurnes és una ruta clàssica de l'Himàlaia. A la colla ens vam decidir a fer-la, però afegint-hi un plus de dificultat amb l'ascensió al Torn Peak, un cim poc visitat de 6.144 metres d'alçada que es troba al mig del recorregut. Ara ja hem sortit del Ministeri, hem tingut la reunió. Hem trigat molt perquè resulta que aquesta matinada hi ha hagut un accident molt important al Manaslu. Hi ha hagut una allau i que s'ha portat al Camp 2 i hi ha mort molta gent. Estan parlant de 15 persones desaparegudes o mortes. Ara mateix la nostra identificació és això. És un Expedition Permit. Hòstia, això també és per emmarcar. Sí, això li farem una fotocòpia, eh? I a l'orinalet, no? Sí, sí, sí. Anem a l'orinalet. Orinalet Annapurnes Expedition. Ara per ara ho veig tot molt bé. Estem tenint, a més, molt bon temps. Suposo que venen etapes una miqueta més dures, però tinc confiança en que arribaré al cim si no m'agafa mal d'alçada. I per tant, em trobo bé. Procuraré seguir les regles al 100% i amb confiança. A la nit em costa dormir, no sé per què, però bueno, escolta, jo sóc capaç de dormir, de seguir en poques hores de sort. Hem arribat a Chami. Sí, senyors. Vale. El primer dia va ser un dia mica complicat perquè els porters es van perdre a mig camí, van arribar tardíssim. El dia d'ahir va ser perfecte perquè els porters van sortir abans que nosaltres, van arribar a temps i esperem que avui, que és el tercer dia, doncs les coses també vagin bé. Anem camí de Pisang i esperem arribar a Pisang sobre les 4 de la tarda aproximadament. Bé, doncs estem arribant a Pisang i tenim aquí darrere meu a l'Annapurna. Crec que és l'Annapurna 2, no? Sí. 7.000 no sé quants. Ara fa un moment estava totalment clar i es veia el pic i la veritat és que, hosti, és impressionant, eh? Jo, que el més alt que havia vist era una cosa de 3.000 i alguna cosa, veure això és realment impressionant.
aquesta nit pot ser fantàstic perquè la lluna ja està bastant crescuda i com ens il·lumini aquesta muntanya serà un espectacle. I demà al matí, que estarà clar, doncs encara més. Bé, fantàstic. L'arròs m'està costant una mica, eh? Però tot el que més, fantàstic. Paradeta ara, a mig de matí, per refrescar-nos una mica. I estem preparant una via alternativa per arribar a Manang, que passa per dos pobles fantàstics, mitjavals. De pas, com pugem bastant, servirà per etapa d'aclimatació i per la nit arribem a Manang i demà tenim un dia sencer a Manang doncs per aclimatar-nos i per fer de tot una mica, per descansar. Sort que tinc aquí el meu xivato particular, aquest és el Siddharth. El cap de la nostra expedició. Sí. Chandra. Chandra. Okay, perfect. Thanks. Thanks. Now we are climbing Garu. After Garu we come Nawal. We will have our hot lunch in Nawal. Then after having our hot lunch, we climb down and valley to become Manang. Thank you, Chandra. Cada vegada és més espectacular. Sí. A Manang, mentre ens aclimatem, aprofitem per rebre una xerrada sobre el mal d'alçada i la seva prevenció. Això és per mi. Toma, ja. Aviam, senyor comensal, la primera sensació de l'hamburguesa de llac? Molt bona. Molt bé. Home, és una carn una mica consistent, però molt gustosa. Au Sherpa Team! Au Sherpa Team! Namaste! Dinesh, Gasu, Chandra y Dil. Bueno, llevamos ya dos horitas, son las 10. Hemos hecho una buena subida del sexto día de la vuelta a los Annapurnas. Hemos salido de Manang y tenemos que llegar a Yakarta y tendremos unas 5 o 6 horas de camino. El grupo está estupendamente. Ayer nos hicimos la prueba del oxígeno en Manang y todos estábamos correctos y con muchísimas ganas de seguir adelante y llegar con buen ánimo al Toron La y seguir al Toron Peak, los que subimos. Detrás nuestra hay una vista magnífica. Ayer hicimos una subidita desde Manang hasta 4.000 metros. La subida lenta pero agradable. Y cenamos carne de yak. Cuéntalo del yak. Cuéntalo de Martín. Gracias a que tenemos buena dentadura
y la carne la pudimos masticar. Unos comieron hamburguesa, que estaba un poco más suave, pero los del stick y con unos cuchillos que no cortaban nada, fue divertida la cena. Y hemos dormido bien y ya está. Bueno, algunos. Yo no he venido a dormir aquí. Yo he pasado las noches en blanco. És un trencalòs, això. Mira, mira, cabra. Estem arribant ja a 4.400 metres d'alçada, que ja és una alçada considerable. Qui més que menys té algun petit símptoma, però que tots el portem bastant bé. I això és dona ànims per anar continuant seguint, pujant l'ascensió. Ara el paisatge aquest és un paisatge que potser segons com el mires sembla el Pirineu, però si mires cap enrere, això d'aquí, doncs te n'adones que no estem pas al Pirineu, sinó estem a l'Himàlaia autèntic. Estic ja molt, molt content perquè portem molt bon rotllo amb tota la colla. I res més, espero que passat demà aconseguim els que fem el Torolà passar-lo tranquil·lament i els que facin el pic, que també l'aconsegueixin. Que ràpida. Bé, ara per ara ho veurem demà. Coi, el Toronglau pujarem demà i acamparem. I a l'esquerra, el Toronpic. És el cim que intentarem fer. Ara ressalta el mas, perquè detrás és el sol. La línia de l'obra. Ui, té que estar en selva. ¿Más? Sí, pues debe ser. Debe ser. Bueno.
Antoni Massaguer decideix que no farà l'atac al cim. Baixarà cap a Muktinach amb la resta de companys. Estava previst que intentés l'ascensió al pic, però fa molts dies que no pot dormir per culpa de l'alçada i prefereix deixar-ho córrer. Tienes sueño. Así que vamos a dormir, ¿eh? Sí. ¿Has dormido bien esta noche? A tropicones, como todas. Sí, bueno, como todos. Sí. Pero yo creo que has subido muy deprisa tú. Es muy mal despacio. Vaya, yo no podía, ¿eh? Yo iba al límite. El grup del cim plantem el campament i ens preparem per passar la nit. En total ens quedem 5 membres de la colla i els xerpes Chandra i Rasu. A la tarda el temps es complica i ens fa patir pensant en el temps que pot fer l'endemà. És la madrugada del dia 4. Hoy tenemos que subir al Turon Peak. Y se ha pasado toda la noche nevando. Ahora son la 1 de la mañana. Esperemos que por lo menos deje de nevar y haga un día soleado. Vamos a ver. A les 3 de la matinada, hora de la teòrica sortida, fem una reunió. Neva intensament i decidim no atacar i esperar un dia més a veure si el temps millora. Podrem recuperar el dia perdut fent una jornada amb jeep des de Muktinach. De sobte ens adonem que tenim un problema amb els queviures. Només hi ha menjar per un dia i, per tant, no ens queda marge. Al matí sembla que el temps millora i els xerpes tornen a enfilar-se per equipar la via. Nosaltres matem el temps pujant fins a peu de la gelera i de pas aprofitem per aclimatar. Al migdia el temps novament s'embolica, torna a nevar. Estem preocupats, no tenim més dies i això pinta malament. Serà una pena, però si el temps no millora haurem de retirar-nos i deixar-ho córrer. Vamos a ver si hoy podemos subir. Bueno, no nieva. El cielo está absolutamente despejado. Y es un día perfecto para subir. Venga. Thank you.
final de la cordada s'ha afegit un anglès i el seu guia. El dia abans, el Sherpa havia estat ajudant a equipar la ruta. Per alguna raó, abandona l'ascensió abans d'arribar a la reunió del capdamunt de la primera gelera. A partir d'aquest punt, continuarem sols. ¿Qué tal, José Mari? Venga, cuéntame algo. Venga, habla, bien. Habla ahora. Venga, a ver si puedes. Bueno, a ver si puedes. Hablar un poco, pero poco. Una subida bonita, pero larga y dura. Chandra, te has pegado una paliza. Good. Uf. Très fort, très fort. Merci. Bien este panorama que lo vean. El Martín me decía, nada, si no, no tenéis casi vistas, es un monte que está debajo, no sé qué. Joder, anda que no. Esto es fantástico. Cansado, porque es una subida dura, pero el paisaje es fenomenal. Merece la pena. Se puede repetir. Arribats de nou al camp base, mengem una mica de sopa calenta i iniciem el descens fins a Moctinà. I arribarem a 8:15, ja de nit. En total haurem fet una jornada de 16 hores i mitja, amb un descens de més de 2.300 metres després d'haver pujat un cim de més de 6.000 metres. Estem rebentats, però satisfets. Finalment, tot ha anat bé. Thank you.
Després de diverses hores en jeep, arribem a Calopani i ens retrobem amb els companys que ens portaven una jornada d'avantatge. Fem una bona celebració amb uns magnífics embotits de Navarra, obsequi d'en Jesús per a l'ocasió. Caribe con Marta. Bueno, petonets per les criatures.